Bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes a aquesta jornada de la iniciativa Decisions Compartides de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, AQUAS, on presentem la nova eina web d'esclerosi lateral amiotròfica L. Aquest és un nou espai que proporciona continguts d'informació i de reflexió per ajudar a conèixer les diferents opcions de tractament farmacològic i simptomàtic que hi ha disponibles i d'aquesta manera poder prendre una decisió informada amb el professional. Per donar inici a la jornada, dono la paraula a la doctora Carme Bertran, secretària de Participació del Departament de Salut. Endavant. Moltes gràcies, senyor Guerrero. Moltes gràcies per deixar-me participar i per fer la petita introducció en aquest webinar. L'Agència de Qualitat és el nostre garant de tot el sistema a l'hora de millorar la qualitat, de compartir, de generar sapiència i seguretat, sobretot. Per tant, estem en bones mans i aquesta eina que avui es presentarà aquí de decisions compartides pel que fa a l'esclerosi lateral amiotròfica és una més de les eines que ens donen seguretat. Com saben tots vostès, aquí a la Secretaria d'Atenció Sanitària i Participació, un dels nostres puntals és la participació. I participar vol dir que uns i altres rebem informació de com millorar el procés a l'hora de prendre decisions. Això no és res baladí, al contrari, és empoderar-nos tots una miqueta, però sobretot el pacient perquè pugui prendre les millors decisions basant-nos en allò que es basa la qualitat i la seguretat, que és el principal pel pacient. Donar aquesta oportunitat als pacients és un acte també de generositat, de respecte i d'humanisme. Per tant, nosaltres, des de la Secretaria, encantats, i hem col·laborat algunes vegades amb la doctora, amb la Montse Moarra, i també dir-vos que participem des del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya d'algunes determinades decisions a l'hora d'emprar aquestes eines. Contenta, feliç i amb ganes d'escoltar-vos a tots perquè ho puguem fer això una miqueta més gran, no tan sols amb aquesta malaltia, sinó amb moltes altres. Això és una manera també de generar confiança amb els pacients i nosaltres amb el sistema. Així és que, endavant, moltes gràcies i una altra vegada agraïment per deixar-me obrir aquest webinar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carme. Passem ara a explicar com s'elaboren les eines de decisions compartides a càrrec de la Laia Ramos, investigadora de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Endavant. Gràcies, Alberto, i gràcies a totes i a tots els assistents avui en aquest webinar de presentació de l'eina de decisions compartides en l'ELA. Ara us compartiré una breu presentació. Espero que veieu bé la pantalla. I bé, en aquesta part us explicaré breument en què consisteix el projecte de decisions compartides, com s'elaboren les eines d'ajuda a la presa de decisions compartides i quins beneficis poden aportar tant a professionals com a la ciutadania. Decisions compartides és una iniciativa que promou un canvi de paradigma en l'atenció sanitària i que avança cap a un nou model on professionals de la salut i ciutadania participen activament en el procés de decisió per escollir l'opció més adequada per a cada persona tenint en compte les seves preferències i valors. Aquesta iniciativa genera des de l'any 2015 continguts informatius i eines per afavorir la presa de decisions compartides sobre les diferents opcions terapèutiques, preventives i diagnòstiques disponibles per a determinades situacions de salut, tot sospesant els possibles pros i contres de cada intervenció.
Actualment hi ha 14 eines de decisions compartides publicades al web decisionscompartides.gencat.cat, entre ella la més nova i que estem presentant avui en esclerosi lateral amiotròfica. El projecte de decisions compartides s'emmarca dins del Pla de Salut de Catalunya vigent, que té entre els seus objectius prioritaris vetllar per una atenció sanitària centrada en la persona, tot establint els professionals com a fonaments del sistema. Les decisions compartides sorgeixen del diàleg entre la persona i el professional de la salut, mitjançant el qual s'acorda el tractament, maneig o estil de vida més adient davant d'un problema que afecta la salut de la persona. I aquest acord té en compte el coneixement científic disponible i les preferències de la persona afectada. Així, els beneficis de les decisions compartides són l'obtenció d'informació clara i comprensible sobre la malaltia, un major control de la malaltia, l'adaptació de les opcions a cada persona i un major compliment de les mesures acordades. La petició de crear una nova eina de decisions compartides des de l'Aquas pot ser motivada per una necessitat que hagi detectat el CatSalut, alguna entitat proveïdora de serveis de salut, les associacions de pacients o també per una necessitat identificada des de la mateixa Aquas. En l'elaboració de les eines hi participen grups de treball on s'assegura la representativitat de tots els col·lectius, professionals de la salut, pacients, associacions de pacients i ciutadania, així com de la mateixa Aquas i dels equips necessaris de disseny i de comunicació. I també hi col·laboren les societats científiques relacionades amb la malaltia en qüestió, així com el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya. Una vegada que s'identifica la necessitat i es crea l'equip de treball, s'arriba a un consens sobre els continguts que tindrà l'eina. I per elaborar-los s'utilitza una metodologia mixta que inclou una síntesi de l'evidència científica i també una anàlisi qualitativa. Per la síntesi de l'evidència es du a terme una revisió sistemàtica de la literatura per tal de recuperar guies de pràctica clínica i eines d'ajuda a la presa de decisió compartida que hagin sigut prèviament publicades i que serviran de base per la redacció de continguts de forma conjunta amb l'equip de treball. L'anàlisi qualitativa, en canvi, es basa en grups focals, en pacients i en professionals i també en entrevistes que permetran orientar i definir el contingut final de l'eina. I una vegada es disposa dels continguts, aquests són publicats al web de decisions compartides i s'inicia tota l'estratègia comunicativa de l'eina. Les eines web de decisions compartides tenen la següent estructura general i consten de 6 apartats. Informació general, que conté una descripció de diferents aspectes i característiques de la condició de salut o la malaltia. Opcions de tractament, on s'expliquen els diferents tractaments que existeixen i que són subjectes a ser valorats. Comparació d'opcions, es comparen les opcions de tractament disponibles d'acord amb una sèrie de dimensions d'interès pels pacients, com poden ser els avantatges i inconvenients. A l'apartat de preferències consisteix en un instrument específic per cada eina que té com a objectiu conèixer les preferències de cada pacient i orientar-lo en la presa de decisió. L'apartat d'històries personals és on es recull l'experiència de diferents pacients o persones relacionades amb la condició en qüestió i aquestes històries es recullen en diferents formats com poden ser de vídeo, àudio o d'entrevista escrita. I l'apartat de preguntes freqüents s'elabora a partir de la feina realitzada en grups focals de pacients i són aquelles preguntes que els hi sorgeixen amb major freqüència i s'aporten les respostes per part dels professionals. I per últim, les eines web de decisions compartides d'Aquas es troben accessibles a l'Inventari Internacional d'Eines d'Ajuda a la Presa de Decisions Compartides d'Ottawa i aquest repositori és un referent en aquest tipus d'eines i ens aporta l'estàndard de qualitat a seguir. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Laia. Abans de passar a la següent presentació, us volia recordar que si teniu qualsevol pregunta, dubte o reflexió que vulgueu compartir,
Podeu escriure-la durant tota la jornada a l'espai QIA que trobareu aquí a sota, a la part inferior, i les passarem a llegir en el torn de preguntes al final de la jornada. Durant aquest espai també us donarem torn obert de paraula perquè podeu fer preguntes de manera directa als ponents. A continuació, us presento el doctor Miguel Ángel Rubio, metge especialista en neurologia de l'Hospital del Mar, i la doctora Mònica Povedano, metgessa especialista en neurologia de l'Hospital Universitari de Bellvitge. Ells ens presentaran l'eina de decisions compartides en esclerosi lateral amiotròfica L. És tot vostre. Moltes gràcies, Alberto, per la presentació i per convidar-nos. Ens toca fer la presentació en viu i en directe de l'eina, amb la qual procedeixo a compartir la pantalla. Comparteixo. Aquí la tenim. Des d'ahir ja està accessible, aquí teniu la direcció, tot i que també treballant a Google Decisions Compartides ho podeu trobar fàcilment. I el primer de tot és, ja hem vist a la presentació anterior, les diferents malalties o situacions patològiques que ens podem trobar a aquesta eina. I el primer de tot és agrair a l'Aquas, perquè si ens fixem en la resta de malalties o condicions, hi ha una diferència substancial amb l'ELA en quant a que l'ELA és molt menys freqüent, és una malaltia molt més minoritària que no altres circumstàncies que tenim aquí recollides. I jo crec que això és degut a fruit de la necessitat que aquests malalts, ara que es parla tant del viatge del malalt i que es posa dintre del disseny de les estratègies de salut, es fica ja el propi malalt, aquest sentiment de la necessitat d'acompanyar els malalts, empoderar-los, no deixar-los sols davant aquestes decisions. Llavors, si cliquem directament ja, aquí tenim una introducció. Primer de tot també, de nou, aquí a la introducció, aquí sota tindrem aquests 6 apartats que ha esmentat abans la Laia. Jo entraré en els 2 primers, informació general i opcions terapèutiques, però abans de tot, aquí estem la doctora Povedano i jo, però cal dir que els professionals sanitaris, els científics que han participat en aquesta eina són molts, de diferents hospitals, diferents especialitats mèdiques, i que bàsicament hem intentat identificar quina és la informació més crucial, més important que han de tenir com a mínim els malalts i les famílies de cara a poder, jo més que dir prendre decisions, doncs que participar en les converses, una conversa activa amb els seus professionals. Llavors aquí estem només una proporció molt petita de les persones que han participat. Llavors entrarem, com deia, en aquests 2 primers apartats, primer de tot el d'informació general. Evidentment és molt important que el malalt, la família, coneixi la seva malaltia, per entendre els canvis que succeiran al llarg de tota la seva evolució. Aquesta eina no pretén ser una enciclopèdia amb informació exhaustiva sobre la malaltia. Hi ha informació bàsica, mínima, per entendre on ens plantegem. Sí que és veritat que si, per exemple, ens volem plantejar ampliar més la informació purament divulgativa, doncs potser podem entrar a la part de bibliografia, documentació, bàsicament hi ha enllaços a diferents documents que s'han emprat de cara a l'elaboració de totes aquestes eines. I, per exemple, ara no entraré, però podem abordar diferents documents PDF on aquesta informació de la malaltia més exhaustiva, per qui vulgui ampliar, no se la podrem tenir disponible, com aquest documental del Sistema Nacional de Salut. Llavors, tornem a la pantalla d'abans, si no em falla la connexió. I informació general, què és l'ELA, causes, factors de risc i diagnòstic. Si entrem ja en aquesta primera opció, de nou, informació molt planera de l'etimologia de la paraula, l'esclerosi lateral amiotròfica, aquest acrònim, què significa, d'on ve, els símptomes pels quals la malaltia pot debutar, pot iniciar-se, i aquí si hi ha presents familiars, malalts, doncs a vegades ho podeu identificar
aquestes formes d'inici. Jo crec que és important també l'identificar determinades paraules, determinada terminologia, nomenclatura, que moltes vegades els professionals parlem i sense voler pensem que estem parlant d'una manera molt simplificada, però a vegades estem utilitzant tecnicismes, no? I a vegades el tema espinal, vulvar, doncs aquí tenim d'alguna manera explicat això què significa. Això també ens pot ajudar de cara a quan ens parlen, quan llegim algun informe, etc. O si visitem alguna altra web on ens informin de la malaltia. També és important, tot i que sabem que la malaltia és una malaltia eminentment motora, ja volíem recalcar també l'aspecte cognitiu, emocional, que en un percentatge dels malalts es poden afectar, sobretot per comprendre què és el que està succeint. Hi ha un percentatge dels malalts amb el qual també poden haver-hi alteracions conductuals, o més freqüentment l'habilitat emocional, i comprendre que això forma part del fenotipus de la malaltia pot ajudar d'alguna manera a estructurar com ens podem abordar aquest tipus de situacions. Parlant de l'evolució de la malaltia, si bé aquesta definició no és gaire acadèmica, ja des del punt de vista més científic hi ha diferents maneres d'estudiar l'evolució de la malaltia, si aquesta definició jo crec que és d'alguna manera donar resposta a moltes vegades les preguntes que es fan les famílies, en quin estadi es troba, quan es pregunten, i no li volem donar la descripció més científica perquè no és el que volen. Aquí ja ens parlen de 3 fases, fase inicial, les primeres manifestacions, el malalt quan arriba a la consulta amb el diagnòstic més recent, la fase intermèdia, ja quan ja comencem a tenir adaptacions de l'entorn, adaptacions a la respiració, adaptacions a la dieta, com després veurem amb la part del tractament, i la fase avançada. Algo que enfoca aquest text molt bé és el fet que tenim aquestes fases, molt bé, però i situar-nos en algun d'aquests punts ens pot ajudar a agafar la perspectiva necessària per, d'alguna manera, enfocar les decisions al llarg i al transcurs de la malaltia. És informació general, estem parlant d'ella i una que és molt important és vincular 2 conceptes a la malaltia, a la patologia, a les persones amb ella. Un d'aquest concepte és l'abordatge multidisciplinari. De cop i volta el malalt donen un diagnòstic que no és fàcil i de cop i volta té un munt de cites amb diferents professionals que no sap ben bé per què. Un malalt que té el peu caigut li ha de visitar un psicòleg o li ha de visitar un nutricionista. Doncs ja molt important el fet que ja comencin a entendre que necessitarà diferents especialistes, com veurem més endavant en l'apartat del tractament. I altre concepte molt important, la persona cuidadora, perquè la persona cuidadora tindrà un rol importantíssim de cara a l'evolució de la malaltia i al mantenir una qualitat de vida i una autonomia amb la malaltia. Això per quant al que és la causes i factor de risc, sabem que és una malaltia que no sabem gaire el desencadenant, hi ha diferents hipòtesis, però com tots són hipòtesis i no hi ha una causa establerta, excepte, com ja parlem aquí, en un percentatge molt petit de casos amb les formes genètiques, bàsicament una informació molt escueta. I ja parlarem de la genètica ara al següent apartat del diagnòstic. No he parlat, però sí que és veritat que, com veureu, hi ha alguns apartats de la web que són més escuets, menys text que d'altres. Això no significa que no siguin importants en quant a la malaltia. Potser no són tan importants aquesta informació de cara a prendre decisions al llarg de la malaltia, o potser són importants, però simplement és saber que existeixen, però que potser són tan complexes que no ho podem resumir en un text d'aquí i hem de parlar amb
amb els nostres metges, amb els nostres professionals. De fet, aquí ja directament clicant aquí ja anem al tercer apartat dintre de la informació general que pertany a la part del diagnòstic. De nou, un gran avantatge d'aquesta eina és que és una informació, com s'ha parlat en el PowerPoint d'abans, és informació que està molt contrastada, que està molt ben revisada i llavors ens allunyem de trobar qualsevol cosa que trobem per internet. I això implica que ens quedi clar com es fa el diagnòstic d'aquesta malaltia, com s'arriba al diagnòstic. No hi ha cap prova, hem de seguir una sèrie de criteris. A vegades hem d'esperar l'evolució de la malaltia, l'evolució dels símptomes fins a arribar al diagnòstic, sense cap altra prova, per exemple. I, de nou, aproximant-nos a el que seria la terminologia que, potser desafortunadament, nosaltres utilitzem sense voler en les visites, tenim ja 3 termes que alguns dels familiars malalts que potser estiguin presents hauran vist en alguns dels seus informes i pot donar, no dona peu a confusió, com són els termes que són la definitiva, la probable i la possible, que són castellanisme de graus de certesa diagnòstica d'uns criteris d'ara fa uns anys. I que aquí ens explica molt bé que es tracta d'una L, però més o menys extensió per entendre'ns d'alguna manera. Aquí ja han posat un apartat d'assessorament genètic perquè això molt probablement tindrà una gran... Ja té importància actualment, tindrà més importància segurament d'aquí a uns anys amb el desenvolupament de teràpies genètiques per a formes molt específiques. I, de nou, aquest és un apartat que sembla escuet, però és molt important, el volíem assenyalar perquè els familiars, les persones ho tinguin al cap que necessitaran fer una conversa amb els seus professionals sobre la genètica. I, de fet, també forma part de decisions que poden tenir, que són decisions molt inicials a la malaltia. Un malalt amb ELA ha de decidir si vol o no fer-se un estudi genètic per a ell. I si hi ha una ELA a la família, una persona asimptomàtica, una persona que no té cap tipus de manifestació, s'ha de fer un estudi genètic. És algo complicat i és tan complicat que ja costa fer-ho en una visita mèdica convencional, més encara per reflectir-ho en un text o en un algoritme senzill. I en qualsevol cas ho volíem fer constar perquè és una cosa que ja és una realitat ara complicada, més complexa serà d'aquí a uns anys. Tornem a l'apartat d'informació general perquè potser hi ha una part aquí que passa una miqueta desapercebuda, però és sumament important, que és la part de suport i prestacions socials. I és que aquí ens informarà, com podreu imaginar, totes les ajudes que segons si la persona afectada està en actiu o no, segons la seva edat, segons el grau de cotització a la Seguretat Social, doncs pot acollir-se i dona informació d'on demanar-ho, com demanar-ho, quin grau d'agilitat té segons el tipus de prestació, quins són els requeriments i qui es pot acollir. I tenim, per exemple, tot el tema de les incapacitats. Aquí l'explicació molt bona que moltes vegades els mateixos metges ja ens costa, i potser la gran invalidesa i la incapacitat permanent absoluta són les que més recorreran als malalts amb aquesta patologia i com tenim més la pensió no contributiva, els graus de dependència, tot el tema relacionat amb la llei de la dependència i, com deia abans, tot el relacionat amb com demanar-ho, on demanar-ho, quins beneficis, quina agilitat. Fa referència també a tot l'acord del Departament de Salut i de Drets Socials per agilitzar aquest tipus de processos i el paper molt important, en aquest cas, de la Fundació Catalana de l'ELA, Miquel Valls, per canalitzar, fer més àgil aquest tipus de procediments.
Torno a l'apartat aquí, a aquesta pla inicial, i anem ara sí a les opcions terapèutiques. El primer que moltes vegades els familiars, els malalts ens diuen quan es dona el diagnòstic, hosti, no hi ha cap tractament, mentira. Ja veureu, aquí hi ha moltes coses a fer. Sí que és veritat que a nivell farmacològic, a dia d'avui, la informació és escueta perquè no hi ha gaire cosa aquí a Europa. Aquesta és una eina viva, aquesta web, i és d'alguna manera amb el feedback de les diferents persones es vol actualitzar i esperem que l'apartat del tractament farmacològic a curt plaç tinguem més entrades més enllà del que és el Zulsol. Més enllà del tractament farmacològic hi ha tractament no farmacològic o tractament simptomàtic, que és aquí on entren a participar els altres professionals. Entrem en tractament simptomàtic i tenim, per començar, afectació respiratòria. Sabeu que és molt important en aquesta malaltia. Algo que no he parlat abans és com està distribuït els menús en aquesta web. I és que, evidentment, cada malalt, cada família pot consultar la web en diferents estadis de la seva malaltia i pot ser que la part de la genètica li doni igual i llavors no accedeix, o a la part de tractament simptomàtic hi ha un moment en què no vol saber res sobre l'afectació de l'alimentació o sobre les cures de la pell, que donen èmfasis molt més avançades, amb la qual tota aquesta forma de desplegables no està fet a l'atzar, s'està fet de manera totalment conscient perquè els malalts, persones que el consultin, malalts professionals també, que puguin escollir i d'alguna manera tenir cura de la sensibilitat de la informació que es mostra en pantalla. I aquí, de nou, perquè els hi soni, perquè ja sàpiguen de què parlem a la consulta, la ventilació mecànica no invasiva, ventilació mecànica invasiva, pros, contres, informació que després, en els apartats que la meva companya, la doctora Povedano, desenvoluparà posteriorment, veureu que es parlarà més dels pros, els contres, quina reflexió fer de cara a acceptar, rebutjar les preferències dels malalts que puguin tenir en aquest sentit. També es parla de l'adaptació de la dieta, el tipus d'intervenció que es pot tenir de cara a optimitzar l'alimentació, evitar la desnutrició, evitar el risc de broncoaspiració i, evidentment, ja sabem que a part de l'adaptació de la dieta, un punt important, de nou, que es tractarà en els següents apartats, és el tema de la gastrostomia. Quin objectiu té la gastrostomia? I, de nou, endavant, es parlarà dels pros, contres, perquè les persones afectades puguin fer una decisió segons les seves preferències. Les cures de la pell, com he parlat abans, no són necessàries saber això en tots els estadis de la malaltia. I molt important, això sí, l'acompanyament psicològic de les famílies al llarg, ja des de l'inici del moment del diagnòstic. Breu menció sobre altres manifestacions que es poden tractar, les rampes, la cialorrea, que també té cabida en el tractament. Es parla del tractament multidisciplinar, però dintre del tractament multidisciplinar hi ha una vessant que és la rehabilitació, que també té una multidisciplinarietat en si mateixa. És una miqueta una pel·lícula de Christopher Nolan. Multidisciplinar dintre del multidisciplinar. I la rehabilitació, molt bé aquí ve recollit quin és el seu objectiu, tot i que parli de rehabilitar. Sí que és veritat que l'objectiu no és el mateix que rehabilitar una fractura, evidentment. Potser la paraula no és la més apropiada. I aquí el seu objectiu va més encaminat a vetllar per l'autonomia, tenir en compte la seguretat i també la perspectiva de la qualitat de vida. De nou, quan es diagnostica un malalt, concepte de multidisciplinaritat, apareixen diferents especialistes, diferents noms, i aquí d'alguna manera apareixen que ara carregarà, espero que sí, els diferents equips, especialistes, professionals que apareixeran en l'univers dels malalts, terapeuta ocupacional, logopèdia, fisioterapeuta,
propi metge o metgessa rehabilitadora, amb les seves funcions, els objectius, alguns es solapen entre ells i quina és la seva funció, que moltes vegades la gent no sap ben bé quina tasca fa un logopeda, quina tasca fa un terapeuta ocupacional. Parla, per exemple, tota l'adaptació a l'entorn, l'ús de sistemes alternatius o augmentatius de comunicació, etc. Torno a veure, que ara se m'ha anat la pantalla, a tractament, opcions terapèutiques, a rehabilitació. Pregunta molt important, també què es fan els malalts, he de fer activitat física, quina no, etc. A part que hi ha informació a la taula 1, doncs, quines recomanacions s'han de tenir en compte. La comunicació o deglució, que també juga un paper important als rehabilitadors i, per suposat, les òrtesis, les ajudes per caminar, cadira de rodes, etc., que a més dona un link a l'apartat de suports i prestacions socials de la web. I ja, per acabar, les cures pal·liatives. Cures pal·liatives tindrà un paper molt important en fases avançades de la malaltia, tot i que sí, des d'un punt de vista holístic ja podríem pensar en elles en fases més primerenques. I important que hi ha dos vincles, dos links a una altra eina específica d'atenció a final de vida, una altra eina de decisions compartides d'atenció a final de vida. I també està molt ben diferenciat el que es tracta una sedació pal·liativa, a vegades es confon amb la prestació de l'ajuda a morir que des de fa un parell d'anys està disponible a l'estat espanyol, que és l'eutanàsia, i aquí de nou podem clicar aquí i es ve tota la informació per a malalts, per a professionals sanitaris, sobre com està regulada, quins són els supòsits, quins són els requeriments i com es pot. I fins aquí era tot el que jo volia parlar i sembla que ara m'agafa la paraula l'altra Povedana. Doncs sí, passo jo ja directament, sí? Doncs, primer de tot, moltes gràcies i agrair a tot l'equip que forma part de la realització d'aquest document. Agrair la Fundació Miquel Valls, que ens ha impulsat, que ens ha ajudat a treballar tots conjuntament, des del personal, i agrair al personal tècnic que ha fet una feina increïble també ajudant els professionals. És a dir, sota el meu punt de vista i amb els anys que fa que em dedico a aquesta malaltia, agraeixo l'aparició d'aquesta eina en la qual hem treballat tots. És a dir, hem treballat per ella els pacients, l'associació de pacients, que ja no és el pacient únic, sinó que ja és el representant d'un col·lectiu de pacients, i hem treballat els professionals mèdics i hem treballat els tècnics de l'Aquas en la realització de la mateixa. I és una eina que jo crec que ajuda, i en aquest moment que estem, com dient, empoderant el pacient a l'hora de controlar ell la seva malaltia i les decisions sobre la seva malaltia, doncs ajuda a tenir aquesta informació, però sota el meu punt de vista en cap moment ha de substituir la conversa del malalt amb el seu metge i el seu professional. És una eina que ajuda a entendre la teva malaltia, ajuda a entendre d'una forma planera, però amb un contingut fiable, com ens han dit en el moment que han presentat aquesta sessió, és a dir, tenim un contingut que té un pes científic, ajuda el pacient a entendre tot allò que li proposa el seu metge, però sobretot, per favor, si hi ha pacients aquí escoltant-nos, en cap moment substitueix la conversa que un pugui tenir amb el seu professional a l'hora de prendre una decisió. I això, jo així és com ho visc i així us ho volia transmetre. Dit això, passo a compartir pantalla, que espero fer-ho bé. Si us plau que algú em digui que sí, que s'està veient la pantalla que s'ha de veure. Sí? Sí, està bé. Perfecte, gràcies. I a mi em toca, com bé ha dit el doctor Rubió, comparar les opcions. És a dir, ell ha parlat perfectament de quins tractaments tenim, de quines opcions tenim.
i quines coses nosaltres o el pacient que està afectat d'aquesta malaltia doncs pot ser que el seu professional li estigui suggerint, no? Llavors el malalt necessita comparar les seves opcions. I anem a centrar-nos sobretot opcions que apareixen en moments molt claus de la malaltia, que com tots sabem és una malaltia progressiva i una malaltia que porta a la llarga una dificultat sobretot respiratòria i una dificultat per la nutrició, que són els dos pilars que impactaran sobre la supervivència del malalt o sobre l'evolució de la malaltia. Llavors, quan nosaltres tenim un problema respiratori, al malalt li proposem o li suggerim o li diem, li parlem de la ventilació mecànica, i la ventilació mecànica pot ser una ventilació no invasiva o una ventilació invasiva. Llavors, el malalt es pot trobar desorientat en aquest sentit i aquest document li ajuda a tenir informació sobre el que és la ventilació mecànica no invasiva i el que és la ventilació mecànica invasiva i què és el que passaria si tu acceptes o no acceptes aquest tipus de tractament. I aquí tenim una graella on nosaltres i els pacients que han participat en el document han considerat que eren els punts claus o importants a tenir en compte a l'hora d'afrontar-se a un tractament d'aquest tipus. Primer, saber què passa, les complicacions que pot haver-hi si jo accepto col·locar-me una mascareta per respirar millor a la nit o durant el dia o si no me la poso. Què passaria respecte a la meva malaltia? Què passaria respecte a la meva supervivència? Què passaria respecte a la funció respiratòria, si jo em col·loco o no aquesta ventilació? I un altre fet, o jo considero que són aquests dos claus molt importants, què passa amb la persona que m'està cuidant? Suposa una càrrega per al cuidador el fet que jo tingui aquest tipus de tractament, sí o no? I què passa respecte al meu grau d'autonomia o estil de vida? Això són dos fets molt importants que a vegades els professionals mèdics no tenim en compte i en el moment que hem desenvolupat aquest document hem considerat que era important el grau d'impacte sobre l'autonomia, el grau d'impacte sobre l'estil de vida, sobre la pròpia imatge corporal, que a vegades nosaltres no tenim en compte i aquestes mascaretes arriben a vegades en ocasions a deformar una miqueta el tabic nasal o a deixar unes empremtes al sota dels ulls. I això pot ser que a un malalt li sigui important o no. Doncs aquests fets que potser jo com a professional mèdic en ma vida hauria posat en un document, a l'hora de fer aquest document de la mà dels pacients, s'han considerat que són importants i potser poden tenir un impacte a l'hora de prendre una decisió sobre el col·locar-te en una ventilació mecànica no invasiva que des d'un punt de vista professional veus claríssim que li has de suggerir al pacient perquè saps que allargaràs la seva supervivència. Si torno enrere, i perdoneu perquè crec que podia haver tornat tan enrere. Si passem del fet de comparar ventilació mecànica no invasiva, sí o no, al fet de ventilació mecànica no invasiva respecte a ventilació mecànica invasiva, què passa? Quines diferències hi ha? Això és un punt molt clau a l'hora de prendre aquesta decisió en un pacient i en el seu entorn familiar. La ventilació mecànica invasiva, com tots sabem, passa per la realització d'una traqueostomia i això és més enllà del que és la intervenció quirúrgica, suposa allargar la vida del pacient fins a fases molt avançades de la malaltia, però el pacient ha de tenir molt clar quines complicacions poden aparèixer, és a dir, pot haver-hi un moviment d'aquesta cànula, la cànula pot tenir poden haver-hi secrecions, poden haver-hi sagnats, poden haver-hi que la cànula surti, el malalt ha de venir a l'hospital a canviar-se la cànula, és a dir, un ha de tenir molt clar què implica la realització d'aquesta ventilació mecànica invasiva des d'un punt de vista purament mèdic, què implica sobre la supervivència del pacient i quina diferència hi ha entre la no invasiva i la invasiva. I després, un altre cop, tornem a aquells punts claus que s'han considerat importants. Què passa amb la càrrega del cuidador? Què passa amb el grau d'autonomia? I què passa amb el meu estil de vida? És a dir, la càrrega d'una persona cuidadora amb un malalt que té una malaltia amb una traqueostomia no és la mateixa que la càrrega que té
si el malalt el que porta és una ventilació no invasiva, què passa respecte a l'autonomia del pacient. Hem de saber que, per desgràcia, són tractaments simptomàtics, per tant, en cap moment tindran un impacte directe sobre el parar o aturar la malaltia, per tant, la malaltia seguirà evolucionant. I què passarà sobre l'estil de vida, però l'estil de vida del propi pacient i l'estil de vida de tot el seu entorn familiar. Per tant, són punts que un ha de valorar a l'hora de prendre una decisió i que crec que en aquest document han quedat molt ben plasmats. D'altra banda, si ens n'anem a la gastrostomia, doncs una miqueta hem fet el mateix procediment. Què passa si em poso una gastrostomia i què passa si no em poso una gastrostomia? Quin impacte té això sobre la meva malaltia? Quin impacte té sobre la imatge corporal? Recuperaré pes? Sí? No? M'ajudarà a controlar-lo? Quines complicacions puc tenir amb la pròpia gastrostomia? És a dir, tinc una sonda que em col·loquen, quines complicacions poden aparèixer? I més enllà de les pròpies complicacions relacionades amb la gastrostomia, quines altres complicacions poden haver-hi si no me la faig? Tot això normalment són preguntes que amb l'interrogatori directe amb el teu professional ja les fas, però aquí és un moment de reflexió i on el pacient, quan ho veu, el document o el familiar, pot veure d'una forma més diferenciada els pros i contres de no fer-te-la, què passa amb la meva supervivència i un altre cop què passa amb la càrrega de la persona cuidadora i què passa amb el meu estil de vida amb el fet de fer-me una intervenció d'aquest tipus. Un cop conec aquestes possibles opcions i les comparo i les tinc clarament diferenciades, s'ha creat un document sobre quines són les preferències. I aquest document per mi està molt bé perquè ajuda a prendre les decisions i és un qüestionari bastant senzill i jo crec que un pacient aquí és on s'atura i on analitza tota la informació i pot marcar si vull acceptar sí o no un determinat tractament, sigui la ventilació o sigui la gastrostomia. El bo d'aquest document que s'ha creat, que valora tant els pros si vols acceptar com si vols rebutjar i el per què i com ho avalues, és com veureu que al final es genera un PDF que es pot guardar. I jo crec que això és un document important que el pacient, després, quan va a la consulta, pot enraonar amb el seu metge o amb la seva infermera o amb el professional de la unitat multidisciplinar que ell cregui i dir, donar-li i ensenyar-li, i fins i tot pot guardar aquest PDF perquè en un moment donat de la seva malaltia ha marcat unes preferències que pot ser que canviïn i ell tenir-ho present, el que havia decidit en un moment donat i el que pot haver decidit en un altre moment, jo crec que és important, sobretot amb aquest tipus de malaltia que tenen un caràcter progressiu. I el mateix que hem fet amb la ventilació mecànica no invasiva s'ha fet amb la gastrostomia. D'altra banda, aquí podreu veure històries personals. Aquest document s'ha fet amb grups focals, és a dir, grups de pacients, però també s'ha fet basant-nos en històries d'algun pacient, d'únics pacients. I aquí hi ha històries personals, hi ha històries que són vídeos que ara no posarem, però que són tant de professionals com de la Fundació Miquel Valls, com de cuidadors, com de pacients, i comparteixen les seves experiències. Això pot ser que hi hagi malalts o cuidadors que els agradi i altres que no els agradi, sentir altres experiències, però saber que un pot escoltar l'opinió d'un cuidador o escoltar l'opinió d'un pacient com la Covadonga o d'un professional de la Fundació Miquel Valls, ajuda en una malaltia d'aquestes característiques. I un cop es va concloure tot aquest document, es va creure també important crear un apartat de preguntes freqüents, que això és allò que tots, tot pacient té, a vegades quan tu ets un professional i treballes bastant de temps en un tipus de patologia, saps perfectament què és allò que et preguntarà el pacient o que et preguntarà la família, i si no t'ho pregunten la primera visita, t'ho preguntaran a les següents visites, perquè més o menys tothom no se li generen les mateixes
dubtes. I llavors aquí nosaltres, i treballant, insisteixo, amb els pacients, hem volgut crear aquest petit repositori amb els que creiem que són les preguntes que amb més freqüència es fan als pacients o als cuidadors sobre què és la malaltia o quina serà la meva esperança de vida, insistint molt que, com deia el doctor Rubio, aquest és un document que dona una informació que està contrastada amb una base científica, però una petita informació. L'esperança de vida on té tendència, doncs, a tot arreu diuen que és de 2 a 5 anys, recordem que els perfils evolutius varien molt, per tant, qualsevol informació que obtingui, sempre insisteixo, la contrastarà o la xerrarà o la parlarà amb el seu equip mèdic. I qualsevol decisió que prendrà el pacient en base a tota la informació que li hem donat aquí, que el que pretén és ajudar a empoderar i ajudar a decidir, sempre ha d'anar acompanyat d'una conversa. Però bé, hem cregut que aquestes eren les preguntes que amb més freqüència es fan, les causes de la malaltia, si la malaltia és genètica, si té una base genètica o no, si la malaltia té unes necessitats de rebre suport psicològic o no. A vegades això no està ben contemplat en el sistema de salut i els malalts ho reclamen, els malalts ho necessiten, doncs no ho poden trobar. Com ha dit el doctor Rubio, les prestacions i ajuts que pot tenir un pacient o fins i tot les xarxes de suport. I bé, fins aquí era la meva part, no em volia allargar més, crec que serà d'interès si hi ha un xat amb preguntes i que puguem resoldre totes aquelles qüestions que se'ns plantegin, i dono pas al següent ponent. Gràcies, Mònica, i gràcies, Miguel Ángel. Passem ara a parlar sobre l'experiència de professionals i pacients amb l'eina de decisions compartides en una taula rodona moderada per la Montse Moarra, directora d'Estratègia en Salut de l'Aquas, i amb la participació de la Covadonga Juglar amb la seva experiència com a pacient, en Joan Carles Berneda com a cuidador i la Sandra Blavi com a psicòloga. Quan vulguis, Montse. Moltes gràcies, Alberto. Doncs bona tarda. Comencem la conversa amb l'experiència de les persones, pacient, acompanyant, professional, i que han participat en l'elaboració d'aquesta eina. Agrair-vos de veritat de nou, molt sincerament, la vostra implicació. Comentar-vos abans de començar que les respostes que ens anirà fent la Cova les trobareu també al xat disponibles. I així jo donaré pas perquè cadascú de vosaltres us presenteu breument, començant per la Cova, sisplau. Hola, bona tarda a tothom. Soc la Cova de Barcelona, pediatra des de fa anys. Avui vinc per enviar una salutació a tots els pacients que veuen aquest espai. Gràcies, Cova. Moltes gràcies. Continuem amb el Joan Carles. Bona tarda, soc Joan Carles, tinc 60 anys. La meva dona, Glòria, també té 60 anys i fa cosa de més d'un any que li van diagnosticar ELA. Ja feia des d'un any abans que va començar a tenir els primers símptomes. Jo estic al seu costat per ajudar-la a fer normal les coses que eren normals fins fa poc i la veritat estic acompanyant-la i anem aprenent junts, tots dos, el devenir d'aquesta malaltia. Moltes gràcies, Joan Carles. I la Sandra, finalment. Hola, bona tarda. Soc la Sandra Blavi i soc psicòloga de la Fundació Miquel Valls. Formo part del programa de l'obra social de la Caixa, soc dins de l'equip d'atenció psicosocial i el meu dia a dia en la pràctica clínica acompanyant els afectats i a les seves famílies té a veure amb acompanyar tant en el domicili com també en alguna unitat hospitalària. Gràcies, Sandra.
Aviam, les eines de decisions compartides, com hem escoltat, s'elaboren a través de la síntesi de l'evidència científica, el coneixement de la pràctica clínica dels professionals, en un format sobretot planer, amb recursos visuals, justament per ajudar que aquesta conversa, aquesta deliberació entre el professional i les persones es basin sobretot en una decisió informada. Però a mi m'agradaria preguntar-vos, segons la vostra opinió, quin valor afegit creieu que porta una eina d'aquest tipus a les persones afectades d'ELA? Què en destacaríeu, si haguéssiu de dir-ne un o dos aspectes? Comencem per la Cova. Endavant, Cova. Podemos positivamente disponer de aquesta informació online el procés de decisions anònimes d'acord a les meves necessitats. Crec que això s'entén també al nostre entorn. La família, cuidadors, no són fàcils, però sí són afectats. Moltes gràcies, Cova. Joan Carles. Jo diria que al començament la persona malalta i el seu entorn van o anem bastant perduts. Llavors, el primer que s'ha t'acut, després d'anar fent visites, és el que tothom et recomana que no facis, però fas, que és comences a buscar informació per internet i et trobes amb informació que no sempre és del tot fiable ni acurada i a vegades fins i tot et desorienta una mica. Jo crec que una eina d'aquest tipus el que ens aporta és un espai fiable, clar, entenedor i ben estructurat, amb informació contrastada amb professionals i altres pacients, i que a la vegada, com també ja s'ha anat dient, és una eina viva en el temps i ens permet anar-la revisant en diferents etapes, en diferents moments, que ens pot ajudar a reflexionar també en funció d'aquestes etapes o moments, diferents decisions o diferents pensaments, i que t'ajuda també a tenir l'intercanvi d'informació amb l'equip mèdic i amb els professionals. I també, cosa important, al tenir aquesta informació, et permet explicar les coses a la gent del teu voltant, a la gent del teu costat i gestionar de la millor forma possible el devenir de la malaltia. Moltes gràcies, Joan Carles. Sandra, és el teu torn. Hem parlat de persones que estan al voltant, cuidant, acompanyant en aquest procés, tant la Cova com en Joan Carles, i també sobretot a prendre les decisions una mica al teu ritme i també de tenir informació contrastada, rellevant i una font fidedigna, per dir-ho així. Què en destacaries tu? Totalment. Com s'ha apuntat abans, crec que és una eina que, com dèiem, ha de poder complementar tota la feina que es fa amb els professionals de referència, amb la unitat amb la que un està vinculat. Hi ha un aspecte que crec que és molt important de destacar i que volia fer un petit incís, i és que en tota presa de decisions hi ha com 3 pilars fonamentals. I en aquest cas l'eina apunta i fa un incís especial en 2 d'ells. A la presa de decisions anem a dir que és molt important tenir una informació acurada, un procés de reflexió i una part final com de comunicació. I en aquest cas l'eina crec que incideix especialment tant en la informació com en la reflexió, amb tot el que hem anat veient fins al moment, tota aquesta informació que s'aporta, ja no només a nivell general de la malaltia, sinó del que té a veure amb totes aquestes opcions terapèutiques i tota aquesta informació que a vegades sorgeix a la consulta i que quan arribo a casa tinc dubtes i que me permet poder fer aquesta consulta i acabar de donar un espai, alhora també de reflexió, que com dèiem també de poder posar sobre de la taula aquells valors o les creences importants per veure també aquestes opcions terapèutiques, quins pros, quins contres,
fer aquesta part interactiva que dèiem, que per tant convidi aquesta reflexió a casa tranquil·lament, en un lloc més segur. I per últim, aquesta part de comunicació que s'ha de poder acabar duent a terme amb la família i amb els professionals que parlem. Moltes gràcies, Sandra. Doncs estem d'acord que aquesta eina web online és un nou recurs que ajuda a més a decidir conjuntament en la mesura que sigui possible, sempre en els diferents moments del transcurs d'aquesta malaltia. Quines necessitats creieu actualment que són més rellevants en el dia a dia d'aquesta malaltia? És a dir, més enllà de l'eina, que és allò que creieu que cal encara una mica més de suport, d'ajut, que encara no s'està cobrint, que és allò que en el vostre dia a dia potser heu trobat o trobeu una mica més a faltar ara mateix. Ova, si vols començar tu. L'acompanyament a les diferents fases és essencial. Malaltia cursa molt ràpidament i suposa d'adaptar contínuament. Si provoca un vot carregat al pacient o adaptar a tot. Les llavors alçades de malaltia això s'agreuja perquè necessiten les professionals a domicili. A dia d'avui no tenim cobertes. Les cures a domicili no estan cobertes. Joan Carles, què destacaries tu? Serà que s'hagi perdut la connexió. I ara. Per mi, per no sé què. Sí, ara se't sent bé, Ara. Perfecte. No, deia que deixant de banda les necessitats de suport físic, hi ha sobretot unes necessitats de suport emocional. I el suport emocional l'aportem als acompanyants, als cuidadors, que intentem fer la vida més fàcil, a disfrutar de la vida, però per suposat també aquest suport emocional ha de venir per altres costats. Potser una part d'aquesta eina, doncs hi ha una part emocional que també t'ajuda a prendre decisions d'una forma que et pots trobar més segur, més recolzat, però bàsicament entenc que en aquesta malaltia, potser més que en altres, el tema d'acompanyament emocional el trobo essencial. Moltes gràcies, Joan Carles. Doncs, Sandra, jo crec que hem parlat de temes molt relacionats justament amb la teva experiència sobre el suport emocional i les cures a domicili, que deu ser constant. Sí, des del moment molt inicial en el qual, quan ja es rep el diagnòstic, amb tot el que suposa, les característiques que suposa el conèixer, una mica aquesta informació que t'acaben de donar i l'impacte emocional que suposa, doncs sí que detectem que en ocasions, aquí es reformula, es trenca tots els esquemes, d'alguna manera es posa en qüestió molts dubtes sobre què passarà, molta incertesa respecte al futur també. I fins i tot també, a part d'aquest bloqueig que en ocasions veiem com una incapacitat o dificultat a l'hora d'integrar informació. Anem a dir que al principi ja s'ha apuntat, molts professionals nous, molta informació nova i anar assimilant tot això no és fàcil. Clar, estem parlant d'un primer moment. Llavors, a mesura que van havent-hi nous símptomes o canvis al llarg de l'evolució de la malaltia, doncs això suposa
haver de fer un procés per la pèrdua, un procés de dol en el que suposa haver-se de reajustar i adaptar no només individualment, sinó dins de tot l'entorn familiar, perquè, esclar, al igual tinc una necessitat que caldrà que es cobreixi per part d'una altra persona del meu entorn, amb la qual suposa un haver-me d'adaptar jo, un haver-se d'adaptar a la persona del meu costat, però també de tot el sistema. I, per tant, crec que anar assimilant tots aquests múltiples canvis és una cosa que requereix el seu temps i, sobretot, també de molts recursos i que, en ocasions, també d'anar veient com o de quina manera es pot donar suport a tot això i com acompanyar-ho. Parlàvem també d'aquests símptomes que van apareixent i que, per altra banda, també en ocasions hi ha aquesta anticipació, aquesta incertesa i que, per tant, calgui donar espai a tot això. I en moltes ocasions veiem que també la presa de decisions permet o facilita en certa forma també certa sensació de control a la persona i també a la família, en el moment en què també es pot donar a conèixer quines són les qüestions rellevants o importants per on, no? Moltes gràcies. Suposo que el suport a la incertesa, als canvis, a l'adaptació, deu ser una constant a treballar. Moltes gràcies als tres per les vostres aportacions. I per acabar, ens agradaria saber com heu viscut aquesta experiència de participar en un procés com aquest, de la creació d'aquesta nova eina. Si és un fet habitual que participeu com a pacients, com a professionals, com a acompanyants i cuidadors, o com ho heu viscut, què en penseu? Cuba, comences tu. No podrà, com a pacient, arribar pacient que tinc un paper a la vida. Podem treballar l'evolució, però si decidir ho podem viure. Alhora, bon dia a les autoritats, penso que la normalitzar. Fer comunitats, el a tots els respectats. Aprofito per deixar la proposta de crear una xarxa per estar en contacte entre afectats. Moltes gràcies, Coa. Doncs justament la xarxa entre persones afectades, això que ens ho hem trobat eina darrere eina. Les persones, els pacients demanen estar connectats amb altres persones que estan passant en situacions similars. I hem creat aquesta comunitat, aquesta proximitat, se suposa, per poder resoldre aquests dubtes, aquestes preguntes, aquestes situacions que us trobeu. I és una constant. Cada vegada que fem un grup vocal, cada vegada que fem una eina nova, escoltem els testimonis i sempre demanen aquesta connexió. Moltes gràcies, Cuba. Joan Carles. Si he de ser sincer, ho he viscut amb moltes ganes. Amb moltes ganes de col·laborar-hi. Content, per una banda, pensant que igual la meva aportació pot ajudar altres persones. I si he de ser sincer, se m'ha fet curt. Vull dir, tenia ganes de fer fins i tot més coses. Potser la manera de donar a conèixer, que entenc que ja va per aquí, també és que els equips mèdics dels hospitals professionals, les associacions que tracten amb els malalts, informin des del primer moment de l'existència d'aquesta eina. I sobretot crec que és essencial també que l'eina vagi creixent amb informació, amb noves experiències, fins i tot igual amb informació sobre diferents estadis de com estan les investigacions i com van progressant els diferents tractaments. Però ja dic, content i disposat a col·laborar amb qualsevol altra cosa. Moltes gràcies, Joan Carles. Ho anotem perquè, com deia el doctor Rubio, crec, és una eina viva.
És a dir, les coses de la innovació i de la tecnologia, el que permet una eina com aquesta és estar en constant actualització. Hi ha una data d'actualització que veureu al final de tot. Això no vol dir pas que si abans d'aquella data hi ha novetats en quant a tractaments i el que sigui, això es va actualitzant. I per suposat comptar amb les persones i pacients també. Ho anotem. Sandra, com ho has viscut? Bé, per mi ha sigut una oportunitat nova, vull dir, com és una eina que s'ha generat, no havia tingut aquesta experiència i la veritat és que ha sigut enriquidora perquè el fet de compartir amb altres professionals en les reunions, en les revisions, en els espais de reflexió que hem anat generant per anar dissenyant i anar fent les modificacions oportunes, ha sigut interessant també poder donar el meu coneixement o la meva aportació una mica en base a la meva experiència o el que se'm pot explicar en el meu dia a dia de diferents famílies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots tres per la participació en aquest debat, en aquesta conversa i seguirem en contacte. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs gràcies a totes i a tots. Ara donem pas al torn obert de paraula. Si teniu qualsevol pregunta, dubte o reflexió que vulgueu compartir, podeu aixecar la mà fent clic al botó amb la icona de la mà i us donarem la paraula, o també podeu escriure la vostra pregunta a l'espai de Questions and Answers. Aquí sota em posa QIA. He vist que ja durant la sessió han anat escrivint preguntes, llavors vaig llegint-vos d'una en una les preguntes que han anat fent i qui vulgui contestar-la es pot desconnectar el micro i contestar, d'acord? A veure, la primera pregunta la fa l'Eugeni Jupart i diu: no hi ha perill d'estar avançant a contagiaments sent que el desenvolupament de la malaltia no és igual per a tothom? Si vols, puc contestar perquè, de fet, jo he volgut mencionar alguna cosa al respecte a l'estona que he parlat, i és que, evidentment, els malalts i familiars tenen tot el dret del món de conèixer més o menys, saber més o menys sobre la malaltia, sobre com avançarà. Evidentment, cadascú pot decidir com afrontar això. I, de fet, l'eina ja està dissenyada en aquest sentit, en el que, si tu no vols entrar en què és la ventilació, què és una AP, o el tema de les cures pal·liatives, doncs no entra. Si vols quedar-te només o en un moment determinat en com es fa la dieta, quina tasca fa el rehabilitador. És a dir, jo crec que precisament amb aquesta eina s'ha tingut cura d'aquest aspecte, de veure com s'enfoca l'abans de la informació a petició de voluntat de qui vulgui consultar-la. Una cosa, només també molt alineada amb el que diu el doctor Rubio. Jo penso que també l'eina... Se'm sent en eco, no? L'eina la donaran a conèixer els professionals que aporten els pacients, o la Fundació Miquel Valls, o el pacient la pot trobar per internet, però moltes vegades tu també li pots dir al pacient: té aquesta eina i com la pot consultar. És a dir, no és de vinga, sota el meu punt de vista, sinó que, no sé si esteu d'acord amb mi, els companys que estan de panelistes aquí, doncs és una eina que tu li ofereixes al pacient, però també li expliques en què consisteix o el per què de l'eina. I llavors jo crec que aquí és quan pots evitar això que bé deia la persona que feia la pregunta. Hi ha un risc de sobreinformació, d'espantar, o crec que va en aquesta línia, no? Doncs jo crec que és això, sempre el comunicar i com presentes l'eina al pacient. No sé. La Carme té la mà aixecada. Sí. No sé si volia fer alguna pregunta, alguna aportació, Carme, quan vulgui. M'ha semblat totes les aportacions, les explicacions, les persones que pateixen la malaltia, els acompanyants, m'ha semblat un enriquidor i d'una gran comprensió i compartició per part de tots. Jo volia dir una cosa, quan a una persona la diagnostiquen de la ELA, normalment s'ha descartat un munt de patologies, com ha dit abans el doctor Rubio, no?
Això passa a nivell hospitalari. Llavors, aquesta persona i la seva família, els seus acompanyants, va a l'atenció primària. Aquesta eina de decisions compartides l'ha de conèixer absolutament tothom. I quan dic tothom, no dic el metge de capçalera, el metge d'atenció primària. Dic el metge de capçalera, l'infermera de capçalera, la persona que s'ha incorporat fa relativament poc en l'àmbit de la primària, que en diu que fa acompanyaments emocionals. Aquesta eina l'ha de conèixer tothom. I no s'ha d'obligar a ningú a dir, bueno, i això llegeix-te-ho i ja està. No. Aquí es tracta d'una relació de confiança, de generositat, d'intercanvi i de caminar junts. Només això ja és un gran què per la família i per el propi malalt. Per tant, ajudem-nos tots a que, a part de les fundacions, associacions que en saben molt i que acompanyen i que lluiten i que tornen a acompanyar i tornen a acompanyar, el nivell bàsic assistencial n'ha de ser coneixedor i, perdoneu-me, i responsable directe. De conèixer o no conèixer. En fi, jo si tingués que fer una pregunta del MIR posaria això. Vostè coneix aquesta eina, sí o no? Per avaluar la gent. Bromes a part, és imprescindible guanyar amb aquesta confiança mútua. Per què? Perquè també hi ha una part de la població que no hi entra en l'ordinador, que no participa d'aquestes eines informàtiques, que no en sap i que a sobre li ha d'explicar una tercera persona. Tinguem-ho en compte tot això i fem-ho fàcil, com de fet fàcil és entendre-lo de l'eina. Per tant, ajudem-nos tots a que ho sàpiga tothom. Ja està. Gràcies, Carme. Anem amb més preguntes. La Luisa Pascual pregunta, ¿se va a presentar esta herramienta en los equipos de atención primaria para que se difunda? No sé si alguna Montse... Si us sembla, sí, contesto jo. I també una mica, la pregunta va en la línia del que la Carme Beltral estava dient ara, no? O sigui, realment aquesta eina no s'ha fet només per les unitats d'ELA, ni s'ha fet només pels pacients o només perquè s'utilitzi des d'una entitat de pacients, sinó s'ha fet perquè arribi a tothom. I ara, aquest és el primer acte oficial, però comença un peregrinatge i un treball perquè arribi sobretot a l'atenció primària, que de fet és el model en el que creiem, és a dir, hem de tenir unitats d'expertesa clínica, clar que sí, però la primària ha de treballar des del territori i ens hem de poder coordinar. I en això estem. És una lluita que estem treballant, un treball que estem fent. Llavors, de fet, ja hem començat aquesta feina amb la Montse Moarra i en aquest cas amb la doctora Povedano, perquè és la seva zona de primària, amb la gerència d'atenció primària de la Metro Sud, perquè l'eina s'inclogui en el pla de cures de l'ARES, que així qualsevol professional d'atenció primària que vulgui buscar el protocol d'abordatge de la ELA, que entrarà a l'ARES, ho buscarà i trobarà com s'ha d'atendre la ELA i entre les eines trobarà aquesta eina de decisió compartida. I aquest és el primer pas i seguim en aquest camí. Vull dir, ho tenim molt clar que ha de ser així. Gràcies, Esther. La Sònia Suárez té la matxacada, crec que des de la meitat de la jornada. No sé si vol fer alguna pregunta. Sònia, tens alguna pregunta o t'has confós? Si no, vaig a fer una altra pregunta de les que han escrit aquí en l'espai de preguntas y respuestas. Diu la Teresa López. Hola, yo estoy en Ibiza, entonces todo lo que se ha hablado aquí en cuanto a ayuda me imagino que es solo para Cataluña. He de decir que la burocracia y pasar por los protocolos frena las ayudas.
Mi diagnóstico me lo dieron el 4 de marzo del año pasado, 2022, y aún no me han dado ni la incapacidad ni la dependencia. Bueno, jo he de dir que l'eina, com vam parlar l'altre dia amb la Montse Moarra, és una eina que està en català-castellà i que es pot fer ús i difusió jo crec que a qualsevol comunitat autònoma, a tot el territori, a qualsevol pacient que vulgui fer ús. Respecte al tema d'ajuts i com van respecte a les diferents comunitats autònomes, això l'Ester de la Miquel Valls, que ha aixecat la mà rauda i veloç, perquè són temes que els professionals mèdics ens superen una miqueta. Bueno, bàsicament dir-li que ja tenim prevista proposar una sessió per presentar l'eina a totes les associacions d'ELA d'Espanya. Ja ho estem planificant perquè, com ha dit bé la doctora Povedano, l'eina serà en català i en castellà i volem que arribi a tothom que pugui arribar. En quant a ajudes, perquè jo crec que la Teresa ho diu per quan el doctor Rubio ha parlat d'ajudes de llei de la dependència i del protocol que tenim entre el Departament de Salut i el Departament de Drets Socials aquí a Catalunya. Sí que és veritat que a la resta d'Espanya no hi és aquest protocol, però també és veritat que des de la Confederació d'ELA, CONELA, que és l'associació on estem totes les entitats d'ELA a Espanya, s'està treballant perquè totes puguem tenir el mateix nivell d'ajudes. Hi ha la llei ELA que s'està intentant tirar endavant, però a poc a poc cada comunitat autònoma va agafant posicions i és un camí que fem totes juntes, totes les associacions juntes. Gràcies. Una altra pregunta de la Luisa Pascual. ¿Se incluirán las capacidades que debe tener un cuidador profesional para atendernos a los pacientes? Es una laguna importante de mejora y formar a quien nos cuida. Muchísimas gracias por trabajar para la mejora de nuestro cuidado y acompañamiento. Bueno, jo crec que això és... La formació de cuidadors és una de les tasques que jo crec que l'eina pot posar en evidència quan es tracta tant a l'hora d'escollir tractaments. També poses la veu del cuidador, com impacta aquell tractament amb aquell cuidador, doncs te n'adones de la necessitat realment que hi hagi cuidadors ben formats acompanyant aquests pacients i aquestes famílies, com bé deia el Joan Carles, o com bé diuen tots els pacients o cuidadors que anem atenent. L'eina ens ha permès veure que el rol del cuidador i l'impacte de determinades decisions preses pel pacient, pel seu dret d'autonomia i dret de decisió que té sobre la seva malaltia, poden tenir un impacte també amb el cuidador i això pot impactar a la vegada indirectament en quina decisió pren aquell pacient. Per tant, sí que és una tasca que estem treballant entre tots, l'intentar formar cuidadors professionals, que no sigui més enllà del familiar, que s'ha convertit en un cuidador superprofessional i és una tasca que tenim tots pendents. També s'ha de dir que aquí, i vull també parlar un moment de la primària. La primària també està jugant un paper molt important en fent aquest rol de cuidadors, aquests equips que van a domicili, aquests equips que bé són els equips d'atenció primària, els d'atenció a la cronicitat o més al final de vida els d'atenció pal·liativa i que tots venen de l'atenció primària, estan fent aquest rol de cuidadors experts i que tenim la sort a la Comunitat Autònoma de Catalunya que això funciona, que pot funcionar molt millor, està clar, però que la primària està jugant aquí també un paper important en el seguiment i acompanyament d'aquests pacients. No sé si l'Ester o algú més vol afegir més. Jo només volia afegir, saludar la Luisa, que és qui ha fet la pregunta, que em sembla que la coneixem molts i li tenim molt de carinyo. La Luisa, si es pot dir, perdó, és pacient i metge de primària, per tant. Sí. Dir-li a la Luisa que estem treballant en aquesta direcció, tot el que ha dit la doctora Povedano, però després també amb el Departament de Drets Socials estem treballant per intentar trobar la manera de portar no només
més cuidadors, més hores de cuidadors per treure la càrrega tan gran que té la família, sinó també perquè puguin haver aquestes cures especialitzades, aquesta formació que no només s'ha de donar a la primària, que també, perquè es pugui fer des dels domicilis, sinó també directament als familiars que estan al costat. S'està treballant des d'aquí, des de Catalunya, des del Departament de Drets Socials. El Departament de Salut també n'és conscient, la Carme Beltran li hem explicat i ho sap, és molt conscient, però també és una cosa que demana la llei L, que s'està demanant a nivell estatal. Per tant, jo crec que estem tots molt alineats amb aquesta necessitat i estem treballant tots i ho estem posant totes les nostres forces en que això pugui ser una realitat. Gràcies, Esther. La Luisa también vuelve a felicitar a Koga por su participación y por compartir su experiencia, y me uno al deseo de estar en red con otras personas que así lo deseen. Hemos de ser tan activos como deseemos y todos. Una altra pregunta, perquè hi ha bastantes i tenim poc temps. L'Albert Rey diu: caldria esmentar l'eutanàsia com una opció a tenir en compte per reflexionar. No sé si voleu dir... Això està recollit també a l'EINA. De fet, està diferenciat el que són les cures pal·liatives, està diferenciat el que és la sedació pal·liativa, es pot assemblar el que és l'eutanàsia, i de fet hi ha tota la informació també vinculada amb el que són els tràmits i la informació necessària per acollir-se a la prestació d'ajut a morir. Tot això està recollit a l'EINA. Gràcies. Una altra persona pregunta: es pot canviar d'opinió en qualsevol moment o la teva decisió és irrevocable? Evidentment, puc canviar d'opinió. Sempre, fins i tot quan es redacta un document de voluntats anticipades on es pot recollir part de les decisions que ha parlat la Mònica, de la gastrostomia, la ventilació, l'eutanàsia, per exemple, sempre és revocable. Sempre la persona pot prendre una nova decisió que pot rebatre les predecessores. Jo crec una mica que el document aquest que hem creat, amb aquell qüestionari, amb aquelles caretes que posa, t'ajuda a fer això, a fer aquesta reflexió de dir en un moment donat penso d'una manera, com passa el temps, passa la meva malaltia, com reflexiono sobre els mateixos punts i com puc anar variant o canviant la meva opinió, perquè hi ha molts factors que poden estar condicionant-la i en tot moment el pacient és lliure de canviar-la i el document et permet això, reflexionar sobre com tu mateix vas decidint de forma diferent en funció del teu moment vital en el que estàs, crec. Totalment. És a dir, volia afegir que poden canviar condicions més personals o pot canviar la situació, la casuística del moment i que, per tant, és totalment lícit el poder-se anar plantejant al llarg del procés i poder canviar en qualsevol moment d'opinió, sens dubte. Gràcies. Anem amb una mà aixecada. És l'Hortènsia Aguado. Quan vulguis, Hortènsia, pots activar el micro i fer la teva pregunta. Sí, se'n sent? Sí, se'n sent. En primer lloc, us volia felicitar per la presentació que heu fet i molt especialment a les persones que ens han volgut compartir el seu dia a dia amb aquesta malaltia. Vull donar-li l'enhorabona a la Koga i al Joan Carles per la seva valentia. De fet, el que anava a comentar és el que ara mateix s'estava parlant, perquè m'ha preocupat una mica quan hi ha hagut aquesta pregunta de si un es podia tornar a replantejar en el punt en el que estava, i precisament el meu comentari era sobre aquesta eina d'autoavaluació de la situació, per dir-ho d'alguna manera, i que permetia guardar-la. M'ha semblat una proposta magnífica de que en segons quin moment del procés valores, tens un document que et recorda quina és la valoració que has fet en aquest moment i que després això pot servir per una mica més endavant, que canvia la situació,
plantejar-t'ho d'una altra manera. Però bueno, mentre m'esperava que pogués parlar, ja he vist que la doctora ja ho comentava precisament i vinculat també al tema de l'eutanàsia. Per tant, simplement us torno a dir el mateix. Moltes felicitats i si creieu que alguna societat científica us pot donar un cop de mà, aquí estem els de la Societat Catalana de Qualitat per fer-ho. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Hortènsia. I passo a llegir alguns comentaris, no són preguntes, però comentaris que us fan. Aquesta eina s'ha treballat des d'atenció primària. Intentarem tindre el pla de cures específic d'ELA que tenim a primària. Després l'Eugeni Jupart diu: entenc que fer servir aquesta eina hauria de ser substitutiu d'anar a buscar respostes a internet, que sempre és incert. I en aquest sentit em sembla molt eficaç. Després també tenim el Mir Lavalsa, que diu que moltes gràcies per tota la sessió. Important l'accent que ha fet la Covadonga Juglar sobre l'atenció a domicili, on convergeixen diferents serveis, APSI, Suma. I després, a veure, llegeixo una altra, no sé si tenen una pregunta, però passo a llegir-la. Em sembla genial el document i tot el procés de presa de decisions. Tot i això, penso que a vegades potser és necessari aportar més informació des dels professionals amb més antelació, potser en el moment que s'informa del diagnòstic. Òbviament, sempre respectant si es vol saber més o menys o res. Penso que és correcte deixar les mans del pacient i familiars quan vol informar-se i preguntar. Però si no és l'objectiu... Òbviament, sempre respectar si es vol saber més o menys. Penso que és correcte deixar les mans del pacient i familiars quan vol informar-se i preguntar. Però si no és objectiu, tot el que se sap, crec que s'hauria de donar una informació base de la malaltia i situació pròxima. Moltes gràcies per tota la feina que feu. És un luxe poder gaudir de suport emocional i atenció a pacient i famílies. No sé si voleu fer algun comentari. Si no, passo a llegir l'última pregunta. Quines eines es poden fer servir quan no hi ha un clar recolzament familiar? Si us sembla, contesto jo. Aquest és el problema que tenim amb la ELA. Quan una persona no té suport familiar, quan tot recau sobre la família perquè no tenim recursos i no tenim serveis específics i la persona viu la malaltia a casa amb el suport de la seva xarxa familiar però no té aquest recurs i no es pot mantenir a casa, doncs aquí se'ns presenta una dificultat. Sí que és veritat que tenim molt bons equips mèdics, molt bons professionals d'atenció primària, molts bons professionals de serveis socials i també estem des de la Fundació per poder ajudar i acompanyar a totes les persones, sobretot aquelles més vulnerables, com el cas. Estem intentant trobar solució a tot això. Gràcies, Esther. Passem a l'última pregunta. És una matxacada de la Luisa Pascual Benito. Pots encendre el micro i fer la teva aportació, la teva pregunta. Hola, buenas tardes. Hola, Sergio. La verdad es que es una herramienta que me gusta mucho porque yo pienso que es muy importante en todo el proceso de la enfermedad la comunicación. Respecto al miedo de que alguien reciba información en una fase inicial, yo puedo compartir mi experiencia. Entonces, yo creo que inicialmente, por mucho que te expliquen, el shock de recibir la información hace que quizás no quieras bucear tanto desde el momento número 1 en lo que va a ser la condición de la evolución de la enfermedad hasta la fase final. Entonces, me parece una herramienta muy buena porque quizás cada uno va a llegar hasta donde quiera, pero sobre todo porque permite que se hable no solo a nivel de los profesionales que están más habituados a plantear el tema con el paciente, sino también a nivel de la familia, a nivel de los cuidadores, a nivel de mi entorno. Hablo por mi experiencia. Entonces me parece algo muy interesante. Ojalá que la utilicemos mucho.
Me parece muy bueno que aparezca también la opción desde el punto de vista del paciente. Os felicito por hacernos entrar en nuestras opiniones respecto a todas estas cosas. Y yo creo que servirá para bien y se mejorará todo aquello que se vea que es necesario. Muchas gracias. A nivel de la difusión en primaria, yo encantada de participar en todo lo que se pueda. Muchas gracias. Muchas gracias, Luisa. Bueno, es una paciencia admirable y gracias. Siempre nos has ayudado mucho. Gracias. Moltes gràcies. Moltes gràcies per totes les aportacions. Abans de passar a la cloenda, m'agradaria presentar-vos per primera vegada, ja que encara no està publicat, un nou vídeo que hem creat per explicar el projecte de decisions compartides i la importància de poder compartir amb els professionals algunes decisions sobre la salut de cadascú. El que de veritat importa són les experiències que compartim amb les persones que més ens coneixen, el temps que passem amb elles, la manera de cuidar-nos els uns als altres, l'atenció que els hi dediquem. Compartir augmenta la nostra sensació de connexió i pertinença. Conversar ens aporta seguretat, ens fa més feliços i ens enriqueix de moltes maneres. Compartir és molt important. Llavors, per què no fer-ho amb una cosa tan important com la teva salut? Decisions compartides. Bé, i ara sí, per concloure l'acte, dono la paraula a l'Ester Sallés, directora de la Fundació Miquel Valls, i a la Montse Moarra, directora d'Estratègia en Salut de l'Aquas. Endavant. Bé, ja he parlat bastant, però moltes coses que ja s'han anat dient. Crec que per nosaltres, des de la Fundació, aquesta eina és una mostra més del treball en equip, de que no podem anar sols, de que hem de sumar, i més amb una malaltia com la ELA, que no només per ser minoritària, sinó també per tot el que pateixen les famílies. És una malaltia molt greu i el treball en equip, la suma d'esforços és la clau. L'administració, els professionals sanitaris, les entitats de pacients, els familiars, els cuidadors, és la clau. Llavors, aquesta, per mi, ja només per això, és un grandíssim èxit. Llavors, voldria donar les gràcies a l'Aquas i al Departament de Salut perquè aquesta eina no hagués sigut possible si ells no l'haguessin posat al nostre abast, i realment també perquè ens han donat un suport impressionant en la creació de l'eina. Ha sigut bastant intens el treball. Hem disposat de molt bons professionals amb grandíssima empatia i una sensibilitat immillorable. La veritat és que gràcies de tot cor. També vull donar les gràcies a tots els professionals sanitaris experts en ELA per el treball que han fet i la seva generositat, dedicant-nos el seu temps i esforç. Alguns els he hagut de perseguir més, altres menys, però amb tot el carinyo del món, sempre, amb el poc temps del que disposen, perquè tenen unes agendes horroroses, ens han ajudat molt i moltíssimes gràcies. Els professionals de la Fundació Catalana d'ELA Miquel Valls, perquè també s'han implicat d'una manera, com sempre estan disposades, perquè som quasi tot dones, a ajudar i els hi he d'agrair molt. Els voluntaris que han participat per el seu altruisme, sense esperar res a canvi i donar-nos el seu temps i els seus coneixements. A la Societat Catalano-Balear de Cures Pal·liatives per la revisió que ha fet de l'eina i perquè sempre ens ha donat suport i sempre ens ha acompanyat i amb aquesta eina ho han fet una vegada més. Però sobretot, vull donar les gràcies a la col·laboració de les persones afectades d'ELA i els seus familiars i cuidadors, perquè realment per ells ha sigut, crec, que un esforç, perquè han hagut de tractar temes molt delicats, que potser no ha sigut agradable de tractar-los per ells en alguns aspectes, però que han fet l'esforç perquè saben que aquesta eina pot ajudar a moltes altres persones que pateixen el mateix que estan patint ells.
com ja veieu, no ha estat una eina fàcil per organitzar-nos, la informació, arribar a consensos, quadrar agendes, però crec que realment aquesta eina ajudarà amb tota la informació que podran rebre els pacients o sigui, tota la informació que reben els pacients a les consultes mèdiques, tant a domicili com a les unitats d'ELA, com en els CAPs, doncs després a casa tranquil·lament també podran resoldre dubtes i això ja s'ha parlat. Crec que aquest és el punt més important i que és la resposta a una necessitat que teníem. Ara tenim al nostre abast una eina digital per un món que cada vegada és més digital. Això és una cosa però que aquesta eina, com ja s'ha dit, no vol que perdem el contacte amb els nostres referents sanitaris, sinó que el que vol és reforçar la feina que es fa cada dia i ser un suport, una ajuda, i sobretot el que deia algun comentari que deien que no obrir el Google i posar esclerosi lateral amiотрòfica i llançar-te a un mar terrible que pots trobar coses que et poden fer molt de mal si no tenir una informació estructurada guiada pels teus professionals de referència i al final la presa de decisions és molt important per la malaltia i perquè les persones puguin viure-la de la millor manera possible. I com també s'ha dit, que em repeteixo una mica, però crec que com a resum és una eina viva que hem de mantenir, hem de seguir treballant, hem d'adaptar quan sigui necessari, tant dèiem, quan hi hagin tractaments nous, com si hi ha alguna cosa que potser veiem que s'ha de modificar per al motiu que sigui, doncs s'ha de revisar i s'ha de promocionar, que això també ho hem comentat, s'ha de promocionar molt. No és una eina que hagi de quedar aquí, sinó ha d'arribar a tots els professionals de primària, a tots els hospitals, a totes les entitats d'ELA, a qualsevol actor que pugui tenir interès en utilitzar-la. L'hem de promocionar i, com ja hem dit, ja hem començat en aquest camí amb la gerència de primària de la Metro Sud per incloure-la en el pla de cures de primària i seguirem. Vull dir que si en l'audiència hi ha algú que pensa que ens pot donar un cop de mà en aquest camí, que ens ho faci saber, que ens hi pujarem ràpid al tren per fer-ho. I com a reflexió final, penso que crear aquesta eina, la motivació d'aquesta eina és que amb l'ELA tenim molt clar que no tenim cura i ens esforcem molt per trobar-la, però també hem de tenir molt clar que mentre no la trobem hem de cuidar a les persones que pateixen i aquesta eina és una ajuda en aquest camí. I res, moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Jo crec que ho has dit tot, no sé. Però, a veure, jo des de l'AQUAS, des de la posició de l'Agència d'Avaluació, portem treballant des de fa temps en oferir aquests recursos, eines que ajuden sobretot a fer aquesta decisió compartida a partir de la decisió ben informada. Nosaltres, com a agent d'avaluació, portem a conèixer i generem evidència i molt clar i som molt conscients que sense l'acompanyament dels professionals, de les associacions, de les fundacions de pacients, del Consell Consultiu de Pacients, això no ho podríem fer. Durant aquests anys heu vist, hem anat avançant molt en tenir totes les eines publicades a un estàndard de qualitat per nosaltres molt important internacional, que és l'Hospital d'Ottawa. Hem incorporat noves maneres de comunicació, com aquest vídeo que heu vist de presentació de què són les decisions compartides explicades en un format clar i entenedor i que veureu aviat córrer per les xarxes. Hem implementat eines interactives de reflexió, aquests qüestionaris que aneu veient que l'autora Comitano anava comentant. Això no ho teníem i creiem que és un valor afegit perquè les persones sobretot ho entenguin. I treballat molt amb pacients i hem canviat moltes coses a partir del que van aportar aquests pacients en el grup focal. Hem treballat infografies, tríptics, pòsters, però també hem fet sessions de formació i fins i tot d'inspiració al territori per donar a conèixer les eines i com poder utilitzar-les. Jo, si hagués de destacar
fer alguna cosa com el full de ruta per aquest any, destacaria la importància sobretot de recollir la utilitat que tenen aquestes eines, tant per part dels professionals de la pràctica clínica diària com per les persones, com els pacients. És a dir, nosaltres tenim el nombre de visites al web de decisions compartides, sabem quin és, augmenta cada any més, tenim molt bones xifres de connexions i de trànsit, però també som conscients que cal avaluar-ne l'ús, l'utilitat i l'impacte. I finalment res, agrair a tots els assistents d'avui, crec que hem arribat a xifres de 177 persones connectades, agrair a l'equip de comunicació de l'Aquas, agrair a l'equip de l'Aquas de Decisions Compartides, Laia, Montse, també agrair a totes les persones implicades, a la Fundació Miquel Valls i amb l'Ester, ha estat fantàstic treballar amb tu, de veritat, a tots els professionals que heu estat aquí i els que han col·laborat de totes les maneres, sobretot els pacients, acompanyants i cuidadores per a aquestes vivències, en primera persona, el grup focal que hem pogut construir aquests apartats que us hem ensenyat en els vídeos perquè sempre ens aporteu aquest valor afegit a través de la vostra experiència i valors. Moltes gràcies, Joan Carles, moltes gràcies, Cova i Sandra. Bona tarda. Doncs moltes gràcies a totes i tots per la vostra assistència i us esperem a la propera jornada de decisions compartides. Gràcies i que passeu un feliç tarda de dijous.